Hola, molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès. Arriba el moment de cada dia de parlar d'assumptes d'actualitat, així en el test de magazine a Telesafor. I ja saben que ens agrada sempre que podem avançar los cites que tenim per al cap de setmana. Per exemple, este dissabte, a partir de les 6:30, al Teatre Serrano, tenen una cita amb el que són els drets humans, podríem dir, en concret amb la realitat de les persones trans, perquè a motiu del passat dia 20, que es va celebrar el Dia Mundial de la Memòria de les Persones Trans, la memòria històrica, s'ha organitzat un cinefòrum, una exposició de testimonis de persones trans, conjuntament des de l'associació Dret a Ser, l'associació de famílies de menors i joves trans, i des de l'associació Policroma. La proposta que ens fan és veure uns curtmetratges i escoltar testimonis en primera persona de persones trans. Parlem d'això de seguida. Ja estem preparats en el test de magazine a Telesafor per a parlar d'una cita que tenim per a aquest pròxim cap de setmana, en concret per a després demà, dissabte, el dia 1 de desembre, en el Teatre Serrano, en la sala B, en la part de dalt, en la sala menuda, on es fa normalment les projeccions de les pel·lícules del Cinepot, amb Mostrans. És un fòrum on també hi haurà projecció de curtmetratges i podem escoltar testimonis de persones trans o persones directament relacionades amb persones trans, i tot per a visibilitzar, normalitzar aquesta realitat de les persones trans. I per a parlar d'aquesta qüestió tenim amb nosaltres a la presidenta de l'Associació de Famílies de Menors i Joves Trans, Dret a Ser, Noelia Úbeda. Noelia, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, es veiem una vegada més en aquest raconet a l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Ja vàrem estar parlant en un anterior programa un poc d'aquesta associació Dret a Ser que posaves en marxa a Gandia. Anem a parlar del Mostrans, que tindrà lloc aquest pròxim cap de setmana. Sí. Anem a fer referència també a aquesta passa important, històrica, que s'ha donat la passada setmana amb aquesta aprovació de la Llei d'Igualtat d'Àmbit Autonòmic, que també afecta a la part de les persones trans de manera directa. Però abans, fes-me un balanç de, com a presidenta de Dret a Ser, dels mesos que porta l'associació en actiu. Quin balanç faries a hores d'ara? Perquè ja heu tingut alguna que altra també satisfacció ajudant a persones. Sí, la veritat és que sí. Nosaltres hem fet un any des de que vam ficar en marxa l'associació i no podem estar més contents per l'acceptació que ha tingut i per tota l'ajuda que nosaltres estem fent cap a les persones usuàries de l'associació. Hem aconseguit, que és el més important, hem aconseguit 4 canvis de nom i gènere en menors a la comunitat, cosa que no hi ha llei que ho empare, i entonces depèn també un poc de la bona voluntat dels registres civils, dels juzgats, de fiscals i jutges. I del treball que es fa, s'ha de posar-li ganes i saber per on has d'encaminar aquesta demanda. Sí, és un poquet apel·lar al sentit comú. Sí. d'explicar que estàs vulnerant els drets d'un menor per no deixar-lo ser qui realment és, i la veritat és que estem tenint molt bona acollida a la ciutat de Gandia. Els juzgats estan molt per la labor, la veritat, estan molt conscienciats. I el que comentàvem, el passat dia 20, Noelia, se celebrava ese dia mundial de la memòria de les persones trans per a recordar totes les víctimes pel fet de ser persones trans, sí, que han hagut al llarg de la història per tot arreu del món i que continuen en l'actualitat, aquests assassinats. Era recordar ese dia 20, recordar ese dia. Ese dia recordem un poc a gran escala tot el que les persones transsexuals han degut patir al llarg de la seva vida. Sí, és cert que la cosa està canviant molt, estem donant molta visibilitat, la gent està acceptant-ho molt bé, però no deixa d'existir el problema.
Continua encara n'hi ha agressions, encara n'hi ha vulneracions dels drets i encara que es recorde sols un dia a l'any, nosaltres no parem de treballar per a que tot això no passi, no ocorrisca. I ese dia en Gandia es va penjar la bandera trans en la façana de l'Ajuntament de Gandia. I també va haver una jornada de portes obertes en l'Espai de la Diversitat, que està al carrer Puríssima de Gandia, on esteu, està l'associació Dret a Ser, està l'associació Policroma, altres col·lectius que treballen en la realitat LGTB. Va haver una jornada de portes obertes perquè és un espai que s'ha de donar a conèixer, que sàpiga la gent que tingui algun dubte, que vulgui assessorar-se, que vulgui informació, siga jove, sigui menor, sigui adult, siguin pares o mares, allí tenen les portes obertes. Sempre tenen les portes obertes, qualsevol persona que necessite informació, assessorament, el que siga. Com tu comentaves, el dia 20 es va penjar la bandera trans a la façana de l'Ajuntament, per la vesprada es va fer eixa jornada de portes obertes, allí estem les associacions que lluitem per tots els drets del col·lectiu, i nosaltres el que volem és que la gent sàpiga que estem allí, que ens poden trobar personalment, es poden trobar el dimarts i dijous per les vesprades. En les xarxes socials és molt fàcil de ficar-se en contacte amb nosaltres, informem a les famílies, informem a la gent jove que així ho necessita, els assessorem, fem acompanyament familiar, tinguem moltes coses que oferir a tot aquell que ho necessite. Clar, estem pensant en fer referència a aquest dia 20 de la passada setmana que es va celebrar el Dia Mundial de la Memòria de les Persones Trans, en fer referència als assassinats i per donar algunes xifres des de la Federació Estatal, per exemple, LGTB, es donen les xifres. En l'any 2018 en què estem han estat assassinades 369 persones trans en el món, front als 325 de l'any 2017 i les 295 persones trans de l'any 2016. La xifra augmenta. La xifra augmenta i això ens dona que pensar. Nosaltres estem fent molta visibilitat, estem intentant que tot això canvie, però ahir, en aquestes xifres, és quan et dones compte que queda molta feina per fer, queda molta informació que donar, queda molta educació que impartir perquè tot això pugui canviar. Clar. I dins d'aquesta línia de treball, Noelia, l'associació Dret a Ser, junt a l'associació Policroma, amb l'estreta col·laboració, estretíssima col·laboració del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives que gestiona la regidora Lorena Milbaques, este pròxim dissabte, dispús demà, tenim una cita en el Teatre Serrano, a partir de les 6:30, és entrada lliure i gratuïta, que pot assistir qualsevol persona. El que voleu és compartir testimonis de persones trans i mostrar projeccions de treballs de curtmetratges que reflecteixen diferents realitats, per a visibilitzar. Sí, a veure, la nostra inquietud és que tot el món sàpiga la realitat de les persones trans i la realitat de les famílies de les persones trans. Aleshores podrem veure dos curtmetratges. Un tracta sobre la transexualitat infantil. Dins de la mateixa família es pot veure l'acceptació i la no acceptació d'aquesta realitat trans. Com haguem comentat abans. Sí, correcte. I després podrem veure també un altre curtmetratge que es tracta sobre la pròpia acceptació d'una persona jove trans. Podrem contar en l'experiència de famílies, de menors i de joves. Menors en refereix a xiquets menudets, 7, 8, 9 anys, i també podrem contar en l'experiència, la pròpia vivència de les persones trans. Clar, ahir mateix vau fer roda de premsa en l'Ajuntament de Gandia per a presentar el que és el programa, i comentàveu ahir, clar, que parleu de persones que són actualment un referent en la lluita per a defendre aquesta normalització de les persones trans, com pugui ser Toni Díaz, que és una dona trans, que és la coordinadora del grup trans del col·lectiu Diversitat d'Alacant, i després estarà també Alan Segura, que és un jove trans, que és el coordinador del grup de... Del grup jove de Dret a Ser, sí. L'associació té un grup jove
que es reunir una vegada al mes. És una reunió en un espai segur on ells poden parlar de les seues coses i el porta endavant Alan. Alan és un xic de 23 anys, és un referent, és activista, superlluitador, és, bueno, el contagia l'alegria i a banda ell també col·labora en l'AMDA, en el grup trans. O sea, és una persona per a nosaltres, és un referent molt, molt important. I parlant de referents, també, és avessant de donar exemple, perquè és un poc també és objectiu que teniu en Mostrans, este pròxim dissabte, a les 6:30 en el Teatre Serrano, de que la gent puga tindre referents, perquè moltes vegades no, en el que és la lluita LGTBI, el que fa falta moltes vegades és que les persones tinguin referents per a que vegin que el que li passa a uno o a una no és una cosa estranya, no és una cosa rara i que no t'ha de llevar, t'ha d'excloure de la societat. Al contrari. És un referent positiu. Sí, exacte. A veure, nosaltres, per exemple, per a no ficar l'exemple de ningú sols el meu, jo quan el meu fill ens va contar la seva realitat, jo no vaig trobar res, no n'hi havia ninguna persona propera a mi a la que jo li poguera preguntar o la que em poguera informar de què fer o a on anar. El nostre objectiu és eixe, que la gent ens conega, que sàpiga on estem, què fem, que poden apoyar-se en nosaltres, que nosaltres es podem ajudar, es podem guiar. De vegades dius tu, ostres, i si no fora tan visible? Però és que fa falta encara aquesta visibilitat per a poder dir a les demés persones no passa res, no esteu a soles, estem ací, vos podem ajudar. I a més, tal vegada és no amagar. De fet, tal vegada per aquest treball de normalització el que fa és que vagin coneixent-se més casos de joves trans en col·legis, fins i tot així en Gandia, sí, que necessiten ajuda i com veuen que està treballant-se, veuen que es parla d'aquesta realitat, ho trauen i és la millor manera per a solucionar. I cada vegada més. T'ho donat compte que quan aquestes personetes tan menudes no saben què els passa i veuen que n'hi ha una altra persona molt propet d'ella que està explicant el que hi ha, que està explicant com se sent, entonces es veuen fortes, agarren aquesta seguretat per a poder-ho contar en casa, en la família, i és molt important, com tu dies abans, tindre aquest referent. I esperem que el dia de demà no faça falta, perquè estiga tot tan normalitzat que no faça falta que parlem d'aquestes coses, però a dia d'avui sí que és necessari. Clar, per això estareu les persones que he comentat, Alan, Toni, pot ser alguna que altra persona més, i també estaràs tu com a mare de jove trans, i estarà Encarna, li diuen? Sí, Encarna Álvarez. Com a mares? És mamà, sí, és mamà d'un xiquet de 7 anys, i a banda ella és la coordinadora de famílies de famílies trans del grup de l'AMDA. I per a mi, després de demà és molt important, perquè coincidís en que és 1 de desembre. És el tercer aniversari del meu fill, quan em va dir la seva realitat. A mi m'ho va dir un 1 de desembre. Per a mi, aquesta fecha em portarà molt de record, molta emoció. Va ser el meu inici fa 3 anys. Molts records de lluita. Sí, de pors, d'incertidumbre, però que vist ara, després de 3 anys, és meravellós. O sigui, jo no tornaria arrere per a res, només de veure el canvi que ha fet el meu fill, el canvi que ha fet la família, és tot un missatge superpositiu. I tot això passarà, aquest moment d'aniversari, després demà, en aquest moment del Mostrans. Sí, a veurem, que no m'emocioné jo molt i prou. Clar, perquè és necessari i la veritat és que en Gandia fins ara, més sobre el tema de les persones trans, no s'havia treballat tan específicament com ja està fent-se ara. Sí, Dani, però ja no sols així en Gandia. O sea, el col·lectiu que més vulnerats té els seus drets és el col·lectiu trans. A veure, dins de tot el col·lectiu LGTBI, tu pots decidir fer públic o no fer públic la teua orientació. Però quan parlem de persones transsexuals, si realment volen viure segons se senten, deuen fer-ho públic. I és quan tropecen en eixa paret que la gent, la societat, no ho coneix. I jo sempre penso que moltes vegades es fa sense voler, perquè el que no es coneix
crea desconfiança. Sí. Si ho donem a conèixer, desapareixerà aquesta confiança. Fins que es normalitzi. Exacte. De fet, comentaves, de fet, dins de les persones LGTBI, lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals, la T, les persones trans, sempre s'ha dit que són les que més sí. grau de discriminació pateixen sí. I de rebuig. De fet, la mateixa Federació Estatal LGTBI va anomenar enguany, el 2018, com a l'any de la liberació trans. Sí, cada correcte. Any es dedica a una lluita en concret i enguany estava dedicat a aquest alliberament trans per l'autodeterminació del gènere. Sí. És a dir, que això està des de la mateixa federació. Clar, tu dona compte que és que la transexualitat es llevarà en 2020, però a dia d'avui, encara que la llei trans valenciana ja no t'obliga a tindre aquest informe de disfòria de gènere, però tu dona compte que la transexualitat encara està considerada com una malaltia mental. Aleshores, per això és tan necessari la lluita en aquest col·lectiu, o sigui, en la T, és molt necessària. Mm. Tu has anomenat la llei autonòmica trans, que va ser aprovada l'any passat. En abril. En abril de l'any passat, que va suposar també una passa històrica. Com, després de un any i mig, pràcticament quasi, quin és el balanç que es fa d'aquesta llei autonòmica trans? Està treballant-se i molt bé, però encara falta. O sigui, és una llei que dona compte que a nivell estatal no la tenim. Uh-huh. O sigui, la comunitat valenciana en aquest aspecte ha sigut pionera. Sí. Dona molt de suport i dona molt de... Dóna molta confiança saber que tens una llei darrere que t'empara i que no vulnera els teus drets, però n'hi ha molta cosa que canviar i això no ho podem fer d'un dia per a l'altre. Està fent-se, està canviant-se, estan donant-se les condicions per a que tot passe, però no ho podem tindre d'un dia per a l'altre. Però és positiu, el balanç és positiu. I més passos positius. Aquesta mateixa, la setmana passada, també un fet històric, sí. Encara que veient, vist des del conjunt de l'Estat, pues un altre agravi comparatiu entre autonomies, però estem parlant de la llei d'igualtat LGTBI, coneguda així col·loquialment, autonòmica. El sí. govern del Botànic va aprovar la llei autonòmica d'igualtat LGTBI, que això també és un pas positiu. És molt, molt positiu. Tu dona compte que el govern actual, com tu acabes de comentar, el govern del Botànic està aconseguint coses que a nivell estatal no s'han pogut aconseguir encara a dia d'avui. La llei trans està en la comunitat valenciana, però no està en la llei estatal. La llei LGTBI està en la comunitat valenciana, però no a nivell estatal. Allí està un poc segrestada, està en un caixó d'algú que encara no veu la llum, que esperem que a l'haver-ho fet així, a l'haver-ho aconseguit així, siga un puntet més per espentar a les persones que estan allí en la capital per a poder-ho traure endavant. També tinguem que tindre en compte que aquesta llei, el 90% de lo que s'ha dit així en la llei de la comunitat serà el que es diga a nivell estatal. Però tu ho comentaves també abans, és que el que no pot ser és que depèn d'on visques, depèn de la comunitat on visques, tingues els nostres fills, jo ja no parlo per les persones adultes, jo ja parlo per els nostres fills, que és en qui més tractem nosaltres, els menors, depèn d'aquest xiquet a on ha nascut, té més drets que un altre. O sigui, és que parlem de drets humans. Sí, però és que és surrealista. Si naixes en Galícia tens uns drets i si naixes en la comunitat valenciana en tens uns altres, dins del mateix estat. O sigui, és que no, això no deuria ser. No, a dia d'avui la gent hauria de sentar-se, parlar i arreglar-ho. Això no pot continuar molt de temps així. Clar, no s'entén com està paralitzada, per dir-ho d'alguna manera correcta, aquesta llei estatal, llei d'igualtat LGTBI, d'àmbit estatal, tan necessària que es va ser acceptada per al seu debat en el Congrés dels Diputats i ara, com tu has dit, ahí està en un caixó guardada sí. i no es mou. No sabem, uns tiren la pilota als altres, que si és culpa d'estos, que si és culpa d'aquells, però a mi això no m'importa. Mm. Qui la tinga en el caixó a mi no m'importa, a mi m'importa que isca endavant perquè sí. considere que és un bé necessari i obligatori, tindre-ho ja, això, sí. a fecha d'avui. I tornant a aquesta llei d'igualtat LGTBI autonòmica, aprovada la setmana passada pel govern del Botànic en les Corts Valencianes, clar, estem parlant d'una llei d'igualtat LGTBI, sí. perquè fa a la T, a les persones trans, ahir s'inclouen avanços importants
com per exemple, encara que no és el que més es destaca des dels col·lectius com pugui ser Dret a Ser, que és que no fa falta un informe psicològic per a poder iniciar tot el tràmit legal. Com dius tu, de canvi social, l'anomenes tu? El trànsit social. Anem a veure. Sí que és cert que en la llei de la comunitat, tant la llei trans com esta que es va aprovar la setmana passada, no fa necessària per a les persones transsexuals el tindre un informe de disfòria de gènere que t'exigeixen, però és que tu dona compte que després vas al registre civil a fer aquest canvi en el teu DNI i el registre civil no es regeix sobre la llei valenciana que està aprovada, es regeix sobre la llei estatal. Per lo tant, encara que a mi en València, no, o sea, en la comunitat, no em demanen aquest informe, és precís que el tinga si jo vull canviar el nom i el gènere en el DNI dels menors. Per què? Perquè la llei de els juzgats i els registres civils no agafen la llei valenciana, agafen la estatal. I en l'estatal és que no és que no es contemple, és que no n'hi ha llei per als menors. És que l'administració autonòmica valenciana ha anat molt més per davant que l'administració central. Prou més. No, és que és increïble el que ha fet. Un altre aspecte d'aquesta llei d'igualtat autonòmica aprovada la setmana passada és la prohibició, i això sí que s'aplaudix i se celebra amb molta gana, és la prohibició de teràpies, s'anomena teràpies d'adversió. Sí. Encara que pareixca mentira. Sí, anava a dir, explico, perquè la gent dirà què és, quan ho sé que dirà, això es feia encara? Es fa. És més, nosaltres vam tindre coneixement fa uns mesos d'un menor al que els pares el van obligar a acudir a un psiquiatre que deia, o sea, practicava les teràpies d'aversió. Això significa que aquest psiquiatre considera que la transsexualitat en aquest cas és una enfermedad mental i ho pot curar. O sea, ven aquí que te curo. Sí, ven aquí que te curo. És com feien antes els pares que s'enteraven que tenien un fill o una filla homosexual, els portaven al psicòleg i els... O directament les descàrregues elèctriques. Bueno, això ja fa més temps. Això ja fa més temps, però sí que és cert que en el col·lectiu han fet autèntiques barbaritats. O sigui, estos metges, estos psicòlegs i psiquiatres que creuen en aquestes teràpies, jo pensaria d'agarrar el títol i llevar-los, perquè és una barbaritat. I encara, ja el dic, que la comunitat valenciana l'any passat van ser sabedors d'un cas i gràcies a Déu esta llei ho prohibís en multes d'hasta 120.000 euros. Això ja hi ha sanció econòmica. Sí, n'hi ha sanció econòmica, però jo considero que a banda de la sanció econòmica deurien, el que t'ha comentat, deurien llevar-li el títol a aquesta persona que fa aquestes barbaritats en la gent jove. Veiem que motius per a continuar treballant n'hi han de sobre, sí. I per això feu activitats com pugui ser la del pròxim dissabte, després demà, en el Teatre Serrano, Sala B, a partir de les 6:30, sí. Mostra'ns un festival, però d'una manera, fòrum, cinefòrum, com vulguis dir, que barrejarà aquesta projecció de curtmetatges. Has dit dos curtmetatges, Moagué i Víctor XX. Sí, dos. Es projectaran dos curtmetatges que donaran pas a uns col·loquis, bé siga de mares per a donar familiar, els seus testimonis, sí, familiars, sí, i després i testimoni propi. Testimonis propis de persones trans. Correcte. Tot des de la seva pròpia experiència, sí. I tot el missatge positiu. Sí, és que el missatge és positiu, és que quan tu ho entens, quan tu ho acceptes, quan tu ho comprens i quan el teu entorn ho comprèn, és tot superpositiu. Per això el més important és fer entendre a la família que el suport familiar és el més important per a una persona trans, quan es decideix a fer el seu trànsit social. Recordem, la seu de Dret a Ser, el mateix que compartiu en Policroma, és espai, sí. Esteu en l'Espai de la Diversitat, creat en aquesta legislatura pel Departament d'Igualtat, sí, Diversitat i Polítiques Inclusives. Sí, el carrer Puríssima, número 2, en la segon planta, allà ens podran trobar personalment dimarts i dijous de vesprada, i si es busquen en les xarxes socials, en Associació Dret a Ser, tenen el telèfon, tenen el correu electrònic, es poden ficar en contacte amb nosaltres molt fàcilment. Com aquestes coses
és a l'inici, s'entén des de fora, que busquen aquesta intimitat, aquest anonimat, garantit, absolutament. Sí, nosaltres, inclús quan la gent ens pregunta quan poden vindre, nosaltres mirem molt bé l'agenda, que no solapen unes visites en altres, perquè entenem que té que ser una discreció total, el que es parla allí dins, d'ahir no pot eixir, i sempre, si té que ser una visita per dia, es farà una visita per dia, però no, per això la importància de que ens criden i ens avisen, més que res per la seva pròpia intimitat. Perfecte. Núria Úbeda, un plaer de nou compartir esta xerradeta amb tu com a presidenta de l'Associació Dret a Ser de Famílies de Menors i Joves Trans, amb seu a la ciutat de Gandia. Veiem que anem avançant, però hem de, al mateix temps que avancem, anem treballant. Anem treballant, això que no falta. I que vagi tot bé. I, bueno, les portes obertes, perquè hem dit que és entrada lliure gratuïta, sí. Parlem del dissabte. Mostra'ns. Sí, a les 6:30 en el Teatre Serrano, la sala B. Perfecte. Moltes gràcies, Noelia. A tu. Fins una pròxima. Ja ho saben, que tenen aquesta cita per este cap de setmana a partir de les 6:30 dissabte en la sala B del Teatre Serrano en ese fòrum, Cinefòrum, també testimonis de persones trans per a visibilitzar aquesta realitat de les persones trans per a continuar treballant de cara a la normalització absoluta, perquè estem parlant senzillament de drets humans. Este dissabte, mostra'ns al Teatre Serrano a partir de les 6:30. És la nostra proposta d'avui. Posem el punt i final als temes de magasí. Demà tornem a més assumptes així. Si ho desitgen, es poden acompanyar a l'hora de sempre. Fins aleshores, que ho passem bé.